I acabam amb un anunci que molts estan esperant. Demà s'obre el termini d'inscripcions per a la Mallorca 3-2 de l'any que ve, la prova cicloturista més important de les nostres illes. Es disputarà el 29 d'abril del 2017 i hi podran participar 6.500 ciclistes. Els primers 1.000 inscrits tindran un descompte especial i pagaran 65 euros. Tota la informació la podeu trobar al web mallorca3u2.com. La demanda per participar en aquesta prova és altíssima. De fet, en aquest 2016, 1.500 persones varen quedar en llista d'espera sense poder competir.